L'atur en general ens preocupa enormement, però tenim una especial preocupació per l'atur juvenil i creiem, a més, que com que els joves són en molts casos els primers en ser acomiadats per la temporalitat dels seus contractes, perquè els costos associats al seu acomiadament són menors, perquè hi ha joves que tenen moltes dificultats per accedir a la primera feina i que això és una pèrdua en aquest moment, però també és una pèrdua molt important d'expectatives de futur i de futur per tota la societat. Ens preocupa moltíssim i va ser per això que quan vam fer el pacte en relació a l'aprovació del Cartipàs, una de les nostres principals preocupacions va quedar expressada en aquest compromís per part de l'equip de govern a tirar endavant un pla d'ocupació juvenil. D'ençà que vam prendre l'acord fins ara no hem rebut cap convocatòria per començar a treballar tots els grups municipals tal com havíem acordat sobre aquest pla d'ocupació juvenil. No hem rebut ni tan sols la convocatòria del Consell Econòmic i Social i tan sols fins a dia d'avui hem rebut la notificació de quin ha estat el resultat de les convocatòries del Servei d'Ocupació de Catalunya, les que anualment, com ha fet des de fa molts anys aquest Ajuntament, s'ha presentat l'Ajuntament de Girona. Per nosaltres això no és un pla d'ocupació juvenil. Un pla d'ocupació juvenil vol dir un pla en el qual hi hagi un diagnòstic acurat i diguem-ho així, detallat de la situació, una definició consensuada d'objectius amb la participació de tots els agents socials, de tots aquells que estan en el Consell Econòmic i Social i de tots els grups d'aquest consistori, que hi hagi un consens sobre aquests eixos estratègics i una priorització d'accions de l'Ajuntament i també del conjunt d'agents econòmics i socials que incideixen sobre aquest tema o que poden incidir-hi, que creiem que aquest pla s'ha de concretar en una relació detallada de mesures destinades a reduir l'atur juvenil i que ha de comptar amb un pressupost específic que permeti la seva execució real de manera alineada amb aquests ajuts del SOC dels que parlàvem abans. Com que creiem que tot això encara no ha començat, els hi demanem que estiguin d'acord amb nosaltres i que votin a favor aquesta moció que presentem. També som dels pocs països europeus que incomplirem el Tractat de Lisboa 2012, que deia que la formació dels joves menors de 25 anys, estem ara en aquests moments a la cua també de països europeus, perquè els joves menors de 25 anys no tenen la formació i les oportunitats formatives que tenen en altres països. I per tant dic que incomplirem perquè evidentment ja no hi som a temps, no? I vostès pensaran que per què parlo d'educació? Doncs perquè quan parlem de plans d'ocupació, també hi afegien en la moció, el Partit Socialista ho afegia així, també hi posava formació, i no hem de pensar només en termes productius o encarats en l'ocupabilitat professional. El nivell cultural, el nivell educatiu, el nivell instructiu dels nostres joves no es pot fonamentar només mirant cap al sistema productiu. Des d'aquí també faig una demanda per millorar el sistema educatiu en el sentit que l'emprenedoria d'ara i altres iniciatives que es feien abans van fent que el sistema educatiu esdevingui subsidiari del sistema productiu i empresarial del nostre país. És a dir, que les altes taxes d'atur que tenim en el nostre país no només s'han de comptabilitzar perquè són joves que no estan ocupats, sinó perquè no tenen oportunitats formatives de tot tipus que els aboquen a anar-se a apuntar les taxes d'atur. Estem en els països capdavanters on molts joves de 16 anys han abandonat i han fracassat en el sistema educatiu i per tant comptabilitzen com a joves a les llistes d'atur. Això és realment inexplicable, no? Per tant, el sistema educatiu i el sistema productiu és veritat que han d'estar vinculats i hi ha d'haver vasos comunicants, però de cap manera el sistema educatiu ha de ser subsidiari del sistema productiu, sinó que ha de marcar una línia diferent. Per tant, donem suport a aquesta moció pel que fa a la necessitat de fer un pla d'ocupació i formació juvenil a la ciutat, però també pel dit anteriorment també volem fer una proposta que el Consell Econòmic i Social tingui alguna mena de vinculació amb el Consell Municipal d'Educació
l'educació, en el sentit de que aquests vasos comunicants doncs, tinguin una relació i, per tant, que es facin propostes i es facin programes i projectes educatius que vinculin a la desocupabilitat i, per tant, redueixin i disminueixin aquestes taxes d'atur a la nostra ciutat. I, per tant, proposaria això que el Consell Econòmic i Social doncs, també col·labori amb el Consell Municipal d'Educació. Finalment, només voldria afegir una reflexió final amb el permís dels grups municipals d'aquest ple, que no deixa de sorprendre'ns veure que un element tan important del pacte entre el PSC i Convergència com el que estem debatent avui no s'acompleixi i que vostès, PSC, hagin de demanar el seu compliment a través d'una moció. Ens sorprèn, no? Potser que s'hi mirin una mica més a l'hora de fer pactes i no ens demanin a la resta de grups municipals a través d'una moció que no hem pactat doncs el nostre suport per un pacte incomplert. Curiositats de la vida. Donarem suport a la moció. Que nosaltres també donarem suport aquesta moció que presenta el grup municipal del PSC, perquè pensem que aquest instrument, un pla d'ocupació juvenil, pot ser una bona eina per fer front a la dramàtica situació que estem vivint en aquests moments arreu del país i evidentment a la nostra ciutat. Però no em puc estar de dir que ens sembla, malgrat que ens sembla positiu que la presentació d'aquesta moció, ens dona la sensació que una mica sempre estem allà mateix. Vostès, els grans partits, en aquí representats, PSC, Convergència i PP, defensen de vegades coses en aquí, però després resulta que els seus caps estan predicant i fent exactament el contrari. Volem crear ocupació en l'àmbit gironí, i aquest serà un bon instrument per combatre l'atur juvenil. Però és clar, si la recepta ha de ser la mateixa que estan aplicant vostès en àmbits més alts, malament anirem. Jo no sé quantes reformes laborals han aprovat els socialistes, moltes, i totes han anat sempre amb la mateixa direcció, seguint els criteris, seguint les pautes de la patronal, és a dir, abaratir i abaratir i abaratir l'acomiadament, augmentar i potenciar la flexibilitat. Això fa molts anys que dura i segurament d'aquí uns mesos, malauradament, la senyora Beray, que si és que està asseguda aquí davant, també segurament serà portaveu i ens traslladaran aquí la reforma, superreforma laboral que haurà presentat i que haurà aplicat el PP, i no em vull ni imaginar en quin grau arribarà. Per tant, amb això jo vull dir que aquestes receptes que fa tants anys que es prediquen, que fa tants anys que s'apliquen, estem a l'any 2011 i els resultats són els que són: més precarietat, més atur juvenil, més misèria, en definitiva. Les dades, com ha dit la senyora Terès, de vegades són molt fredes. I jo, que no sóc una persona que domini massa el tema de les dades i no sóc massa de números, però sí que sóc una persona que em moc molt pel carrer i conec bastanta gent que està patint aquesta plaga, puc dir en aquest consistori que ja he perdut el compte de les persones joves que m'han vingut a dir si els puc ajudar a buscar feina. Persones que tenen el seu projecte de vida totalment desvirtuat, que no saben què faran, que porten anys amb aquesta situació i que no saben què carai han de fer. Simplement trasllado això, que és una realitat que tots vostès coneixen, però penso que és important que més enllà de les dades mirem la història quotidiana, la història propera que tenim en aquesta ciutat. Un parell de preguntes al govern municipal que haurà de tirar endavant això. Nosaltres volem saber quina és la intenció de l'Ajuntament en l'àmbit de la creació de l'ocupació. Creuen vostès que la creació d'ocupació és patrimoni exclusiu de la patronal i de l'empresariat? Creuen que hi ha vida més enllà d'això? Tenen intenció vostès de crear ocupació en l'àmbit juvenil mitjançant polítiques públiques? Ens agradaria que això quedés clar, perquè nosaltres pensem que donant només protagonisme al sector privat i a les empreses, ja sabem el que ha passat. Estem a l'any 2011 i tots els contes neoliberals que ens han explicat ja veiem per on estan anant. Senyor Navarro, abans de començar la meva intervenció, no es preocupi que la reforma laboral que farà el Partit Popular a partir del dia 21 de novembre serà per crear ocupació, no per abaratir l'acomiadament. M'hi comprometo, no pateixi. Un cop dit això, la meva
seva intervenció. Miri, jo començaré pel final de la intervenció de la senyora Terès, no? I és que a nosaltres també ens ha sorprès que avui ens demanin suport, que li donem suport en una moció que el que fa és una cosa que van pactar vostès i el govern d'aquesta ciutat. I home, sincerament, deixa molt que desitjar que ara ens vingui a demanar a nosaltres que li donem suport en aquest pacte, quan el dia del Cartipàs, quan el dia que vostè va presentar el pacte, si vol li recordo tot el que va arribar a dir del que havia pactat Convergència i Unió amb el Partit Popular. Jo per ara no li he demanat suport perquè Convergència i Unió compleixi cap dels pactes que va fer amb el meu grup municipal i espero no tenir-ho que fer, sincerament li dic. Malgrat tot això, nosaltres li donarem suport. Li donarem suport perquè efectivament aquest és un tema que ens preocupa. Abans la senyora Teresa ha fet referència a unes dades que jo vull posar-les de relleu. Deia, l'any 2007 la taxa d'atur juvenil només era del 13%, deia la senyora Terès, avui és del 45%, del 43,1% en aquests moments. Val. Veu vostè l'any 2007, l'any 2011, van fer vostè algun pla d'ocupació de juvenil i de formació en aquest ajuntament? No. Home, les dades ja els hi deien, ja els hi deien les dades que hi havia alguna cosa, que s'havia de fer alguna cosa per evitar l'atur dels joves. Vostès van seguir governant i aquí no van tocar res. Avui les presses són tocar-ho tot. Jo estic d'acord amb les presses, però crec que un ha de ser conscient de què ha fet quan ha estat el govern. L'any 2007 a la ciutat de Girona no arribava als 3.000 aturats. Avui en tenim més de 7.000 d'aturats. Què van fer vostès del 2007 al 2000, a maig del 2011, per evitar que la tornés a més? Van fer molt poques coses, senyora Bosch, per evitar que la tornés a més. Miri, un dels grans problemes de l'atur, que l'atur hagi anat a més i estiguem a les xifres que estiguem, és les polítiques erràtiques i errònies del Partit Socialista. El Partit Socialista s'ha excusat sempre amb la crisi. La crisi ens ha afectat, és veritat, però la crisi global no és el culpable de la situació que tenim a dia d'avui. També hi ha les polítiques d'un govern, i en el seu cas, del govern del seu partit. Per tant, escolti, nosaltres li donarem suport. Només faltaria que no li donéssim suport. El Partit Popular sempre ha defensat que s'ha de crear ocupació per recuperar l'economia, que s'ha de crear ocupació per sortir de la crisi. Que volem donar suport en aquesta moció perquè hi entenem i estem totalment a favor de la mateixa. Però no entenem que se'ns expliciti dintre el segon punt de que s'ha d'iniciar a treballar quan ja portem temps treballant-hi. Entenem que potser el que cal és fer aquell exercici que durant molt de temps potser no s'ha fet, que és que des de l'àrea de la promoció econòmica ara s'expliqui les tasques que duem a terme i pregaríem que a la vista de les mateixes ens permetessin fer aquesta modificació, definir-la com una continuació amb el treball amb aquesta fita tan principal com és la creació d'ocupació, i per això en aquest sentit entenem que promoció econòmica ha d'explicar les tasques que ha dut a terme fins al moment actual. Moltes gràcies. Sí, senyora Madrenes. Encara que no hem arribat a la xifra rècord que es va produir el mes de març d'enguany, d'aquest any 2011, amb 7.536 persones de Girona inscrites a l'atur, l'evolució dels darrers mesos no ens permet ser optimistes a curt termini. Totes les polítiques de l'actual equip de govern van encaminades a fomentar l'activitat econòmica com a motor de la creació d'ocupació. Les activitats econòmiques que potenciem són sobretot les de comerç i el turisme, que són sectors que poden absorbir una part de la mà d'obra que s'ha quedat sense feina i incorporar també els demandants d'ocupació. Per tant, al marge dels treballs encaminats a l'elaboració d'un pla d'ocupació juvenil, que explicaré després, tot seguidament, hi ha una estratègia bàsica i transversal que necessitem si volem tenir èxit en els plans específics. Sense això, correríem el risc de destinar molts recursos públics i no obtenir el rendiment que desitgem. A l'octubre del 2009 estàvem parlant de 198 menors de 20 anys, que suposava un 3,3%, i en canvi, el 2010, 197, el 2011, 195, aquí potser la reducció és mínima, però si anem a la franja de 25 a 29 anys, de 982 joves a l'atur, que suposaven un 16,4%, estic parlant únicament de la ciutat de Girona, a l'octubre del 2010 va passar a 961 i a l'octubre, és a dir, aquest mes, els 952, que suposen un 12,8%.
Si observem els demandants d'ocupació també amb les mateixes franges, observem un fenomen exactament igual o similar que segueix la mateixa evolució. Els joves en situació d'atur representen el 23% a la ciutat de Girona del total de desocupats, mentre que el mes d'octubre de fa 2 anys representava el 30%, per exemple. I aquesta tendència l'hem de potenciar caminant en dues direccions. Per una banda, continuar amb les polítiques que hem emprès per fomentar l'activitat econòmica, sobretot en els sectors del comerç i del turisme. I en aquest sentit, no seria coherent esperar resultats de plans d'ocupació i posar pals a les rodes al desplegament de polítiques de foment de l'activitat econòmica de Girona. No es pot demanar que el comerç o el sector turístic gironí incorpori més treballadors mentre se'ls ha girat l'esquena durant anys. En segon lloc, és important realitzar les actuacions específiques per a aquest col·lectiu que contemplin aquests objectius. La promoció de la qualificació professional dels joves, per tal de capacitar-los per al desenvolupament qualificat de les diferents ocupacions i per accés al treball. La inclusió dels joves amb baixa qualificació i o provinents de situacions de fracàs escolar en programes formatius que els permetin l'adquisició de les competències bàsiques. L'alternança de la formació i l'aprenentatge formal de l'ofici amb la pràctica professional en el lloc de treball en sectors i activitats vinculades al canvi de model productiu. Per tal de no perdre cap subvenció, des de l'àrea d'empresa i ocupació es va, a contrarrellotge, dissenyar un pla d'ocupació adreçat també a joves d'entre 16 i 29 anys, amb l'objectiu d'oferir mesures ocupacionals d'intermediació laboral i suport a la recerca de feina a la població jove dels barris. En el moment en què tinguem coneixement de quins dels projectes sol·licitats han estat acceptats per al Servei d'Ocupació, evidentment, i tal com ens havien compromès, convocarem una reunió urgent amb tots els grups municipals per tal de consensuar el detall de les mesures concretes d'aquests programes marc que ja estan sol·licitats destinades a reduir l'atur juvenil de la nostra ciutat. Vostès estan donant continuïtat en els programes que ja es feien des del Servei d'Ocupació Municipal. Ens n'alegrem i ens sembla molt bé, i només faltaria que no li donéssim suport en aquesta qüestió. Ho trobem molt bé. Això no és un pla d'ocupació juvenil, això és donar continuïtat i presentar-se a les convocatòries que fa el SOC, i ens sembla molt bé que ho facin, però vostès comprendran que no és això exactament el que varen pactar. El que varen pactar és que es faria un pla d'ocupació juvenil juntament amb tots els grups municipals i amb la resta d'agents socials i econòmics de la ciutat. Estem contents de que ens hi donguin, suport. No estàvem convençuts que seria així, com no pot ser d'una altra manera, perquè aquest és un tema que ens preocupa a tots. Ara, això que ens explicava no és un pla d'ocupació juvenil, tot i així, com que volem que ens ho votin a favor i els acceptem el canvi de verb i ja està. Però vull que quedi, consti en acte, que un pla d'ocupació juvenil, tal com ho havíem pactat, tal com nosaltres el duíem en el nostre programa, vol dir posar-se d'acord al voltant d'una taula amb la resta de gent socials i dir: tenim aquesta situació, ens posem d'acord i consensuem uns determinats objectius, unes estratègies i unes accions que hi van associades. Algunes seran aquestes, potser alguna altra serà alguna altra, ens posem d'acord tots plegats i ho fem d'aquesta manera. Cal que es voti la proposta, per tant, s'aprova per unanimitat.